Això passa per no fer cas a les recomanacions que m'han fet per Instagram. Quin drama. No, sí, anava a dir, no és drama, sí que ha sigut drama. M'he de menjar una altra cosa. Puto xuletón. Al final hem vingut al Truco, que tenen aquesta tapa que és superfamosa. La bossa està superoliosa. A mi m'està arribant l'olor formatge aquí. És que és fort. O sigui, aquí dins hi ha jumpers trossejats. Això representa que és una croqueta? Representa que és una croqueta amb gust a jumper. Com els jumpers que se t'enganxen a les dents. Tu segueixes amb els teus jumpers Estan bons, i jo jumpers aquest xuletón. Bon dia. No li recomano a ningú estar a Saragossa a dia 9 d'agost sent el vostre primer dia de regla. O sigui, que em fan un mal als genolls. Estem ja aquí a la Basílica del Pilar esperant per pujar a la torre. Estem a dalt de tot de la torre del mirador del Pilar i no hi ha ningú més perquè no s'hi pot estar. És un solari. Ens va costar aquesta entrada pujada i l'entrada a la catedral SEO, de la SEO, 12 euros cada un. La visita a la Pilarica ja l'hem trobada, començava a missa just ara i tampoc volíem molestar i veiem que ens inventem per amagar-nos d'aquesta calor infernal. Hem de dir que no ens sembla molt apropiat que els museus estiguin tancats en ple estiu perquè no hem pogut anar ni al Museu de Goya ni al Museu del Pablo Gargallo. I ens estem fregint de calor, però bé, hem entrat a dinar a un lloc que jo vaig descobrir per Instagram, que es diu Tajo Bajo, i tenim les expectatives bastant altes. Estem a la SEO, crec que ho dic bé, això és l'audioguia i m'agrada molt, aquesta sí que m'agrada molt. Trobo que a la Pilarica hi havia molta gent i és com la més famosa, doncs això és molt impressionant. molt maca aquesta vista. És més maca per fora que per dins.
La situació és la següent. Estàvem pel tubo, era infumable la calor que feia i la quantitat de gent que hi havia. Ens hem assegut a una taula, hem demanat la carta d'aquell lloc pensant-nos que era un lloc i resulta que no, que era el d'un altre. Y al noi que li hem preguntat ens ha dit entrad, que tenemos un comedor abajo, que estaréis mucho más fresquitos, mucho más tranquilos. I com que nosaltres estem una mica cansats i amb moltíssima gent ha estat tot superple, hem acabat en aquest lloc que es diu AMI, crec, AMI, A-M-I, A mi que m'explica, i jo volia uns calamars, però valien 17 euros una tapa de calamars i pues ja no els vull. I farem uns pinxos, a veure què tal. Pot ser l'ensaladilla més trista que hem vist. Ten cuidado que quema, ¿vale? Ah, olives frites, que no fa bona pinta. Ah, que sí? Una mica estrany. Hildes i bacalao almendrado, Això ja ho amb havia romesco. menjat jo una vegada i m'agrada, són com arrebossades. Estem al Meli del Tubo. Hem canviat per provar coses noves, tornem a estar al Tubo. Pinta bé. Això és, què és? Un solomillo amb foie. Sí. I això... Chips de yuca. Ai, chips de yuca i un chupa-chups de ternasco de Aragón. No sabíem si podríem entrar perquè cada cap de setmana s'esgoten les entrades i no les venen online, però sí, hem arribat a les 12:15 i ens han venut entrades per les 12. Ens han costat 14 euros, 7 euros cada un. Igual que el dinar d'ahir ens sortirà a 60 euros, suposo, més o menys, però estava molt bo, m'ha sorprès molt. Els ous, el primer plat, trufat amb patata, palla i cecina, no recordo com es diu, però m'ha sorprès molt, estava molt bo per sucar i pa, i l'arròs de ternasco també. A nosaltres ens venia més de gust amb xuletón, però estem a Saragossa, així que havia de ser ternasco aragonès. I ens ha pus bastant aquests dies amb els llocs on anar a dinar i sopar. Només diré una cosa per acabar aquest vlog. Podeu anar a Saragossa, però no hi aneu a plena onada de calor a mitjans d'agost. No? Alguna cosa més a dir? No. Que gràcies per veure. Mai dic aquestes coses. Gràcies per veure'ns. I em fareu molt feliç si seguiu el meu canal.